dels 125 anys. Benvinguts a aquest acte de commemoració dels 125 anys del naixement del poeta Salvador Perarnau i Canal. Ens complau sentir-nos acompanyats pels descendents de la família del poeta Salvador Perarnau, pel director territorial del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya a la Catalunya Central, pels membres de la comissió organitzadora, pels regidors i regidores de l'Ajuntament de Súria i per l'alcalde de la vila. Gràcies a tothom per ser-hi. Ja heu observat que tenim l'espai disposat amb separacions per la situació sanitària que vivim. Us demanem que mantingueu tant les distàncies com també l'ús de les mascaretes. Començarem l'esdeveniment amb unes breus intervencions des d'aquí dalt a la carretera i tot seguit a l'esplanada de l'Horta d'aquí baix tindrà lloc l'estrena de l'espectacle Polsim d'Or. En arribar, ens hem trobat que ens ha rebut un clavell. Salvador Perarnau, en la seva plenitud, era conegut com el poeta del cabell al trau. Pel nostre escriptor, la flor del clavell era símbol de la il·lusió, del desig, l'esperança, la bondat i l'alegria, i també de la lluita i de la ideologia. L'home que va reflectir tots aquests valors humans en una extensa trajectòria literària va néixer just aquí, en aquesta casa de Cal Cabo, a les envistes de Súria i sota els altiplans de Cerarols. I va néixer fa just avui 125 anys, dia per dia. Era la diada de Santa Llúcia, el 13 de desembre de 1895. Avui just en fa 125 anys. Salvador Perarnau va ser el fill petit d'una família d'11 germans. El seu pare era capatàs de les obres de la carretera i per això la casa s'anomena Cal Cabo. De nen, Perarnau corria per aquestes feixes i s'empolsinava per aquesta carretera. I saltava pels recs i els caminets i les hortes que toquen al riu Cardener, que precisament tenim ben a la vora. En aquest petit hàbitat va aprendre a observar el món, la natura i la humanitat, i va començar a jugar amb les paraules i va començar a fer els primers versos. Perarnau va estudiar a Vic, va treballar a Manresa i aviat va descobrir l'univers de la gran ciutat, a Barcelona. Se sentia sorienc de socarrel, però alhora va ser molt actiu en el batec cultural, social i polític de la capital catalana de les dècades de 1920 i 1930. Entre moltíssima producció, obtingué els 3 premis ordinaris dels Jocs Florals, assolint el mestratge en gai saber. El 1939 va haver d'exiliar-se a la Catalunya Nord i a França, i com tantes coses d'aquest país, la seva flama quedà esmorteïda. El 1948 tornà a Barcelona i el 1967 recuperà estatge a la vila, on va morir el 1971. Ara aviat farà 50 anys. Perarnau és per excel·lència el poeta de Súria. El 1966 se li va retre un grandiós homenatge en una jornada en què precisament es va instaurar aquesta placa a la façana de la casa natal que encara es conserva i que recorda l'efemèride del naixement. Des de fa molts anys, les escoles de Súria han divulgat l'obra de Perarnau. Se n'ha parlat sovint als mitjans de comunicació locals i són incomptables les iniciatives que s'han anat desgranant per conèixer i gaudir de la seva obra. Amb l'acte d'avui, Súria comença una nova commemoració a l'entorn de la figura intel·lectual de Salvador Perarnau. Durant l'any que encetem, ens plantejarem dur a terme diferents accions, activitats i actes per desvetllar més i millor tota l'empremta de la vida, el talent, el compromís cívic i el llegat literari i vital de Salvador Perarnau. Convidem tothom a implicar-s'hi, a compartir-ho i també a gaudir-ne. Simbolitzant aquest projecte i desig col·lectiu, l'alcalde de Súria, en representació de tota la vila, farà tot seguit una ofrena floral a la casa natal del poeta. I ens acostarem ara tot seguit a l'obra de Perarnau amb una lectura significativa. Escoltarem el poema La Finestra. Ens parla d'aquesta casa on va néixer i on va viure, amb les seves portes i finestres, el seu paisatge i el seu batec humà. Ens la llegeix la Mireia Perarnau i Soto, que és rebesneboda del poeta, i l'acompanya al clarinet el Pol, el seu fill.
La finestra. La finestra. Qui la pogués dir? Ella guarda aquell món de ma infantesa i aquella llum d'ahir encara dins mon ànima és encesa. Per la finestra veia un món florit, un riu, una vall, una serra, i em creia que era així, petit, i que no hi havia més terra. Després l'he vist més gran, i no tot rosa, sinó també espina. Però encara dins mon cor hi duc l'encant i aquella visió fina del meu món d'infant. La mare preparava la minestra del pare i dels germans i jo rebia per aquella finestra tota la llum dels meus cants. Hores i hores abocat en fora, sense cap pena, sense cap neguit. Aquell meu món era tan a la vora que encara el veia més petit. I la mare cantava. Ara voldria recordar d'un plegat tots aquells cants. Cançons de mare, divina melodia que avui encara la sento com abans. I a la finestra era mare i germana, i llum, i cant, i ull, i cor. I avui encara és una veu llunyana que em parla ànima endins de ponents d'or. D'albades clares com ma infantesa, de nits serenes, d'ardentors de sol, i de rialles de dolcesa i de petons de bressol. Des d'ella he vist el pas de les tempestes, i els bufaruts dansant, i les ventades funestes que passen trontollant. I la finestra s'encarna en mi. Es fa ull dels meus ulls, que en mi reposa. Amb ella faig el meu camí i em fa veure més clara tota cosa. La porta em digui adéu, una vegada, i la porta hom l'oblida fàcilment. Però la finestra esbatanada la duré al cor eternament. La porta es passa i es traspassa, entres i surts i fas camí, i t'allunyes poc, o molt, o massa. Però per la finestra és un sortir sense sortir. La mare em deia, doncs què hi fas ací, sempre abocat en fora pensatiu? Jo no sabia pas què dir ni què sentia, però aquell caliu de ma infantesa s'ha anat abrandant. Sota les cendres s'ha avivat la brasa i han esdevingut cant els environs de casa. L'arrel, el riu, l'horta, l'alzina, el magraner florit, el pou. Tot això és llum divina d'aquella gran finestra de petit. I encara avui és mare i germana, i llum, i cant, i ull, i cor. I encara avui és una veu llunyana que s'ondolleja tot el meu record. La finestra, l'ull i el seny de casa. Les cases tenen ulls i seny. Per cor la llar, el cor és brasa, però la finestra veu vers on l'empeny. Ara, quan veig la posta encesa, sento que el cor em bat. I aquella llum és la meva infantesa, la posta, la finestra de l'eternitat. I m'agenollo i prego. No en sé gaire, però en la pregària hi ha sang d'il·lusions i té el regust, l'aire i la flaire de les primeres oracions. Senyor, poseu a taula la minestra del pare i dels germans i esbataneu ben bé aquesta finestra, que ens toqui bé la llum de tots els cants. Moltes gràcies, Pol i Mireia, per aquest tas de música i per aquesta emocionant lectura. I tot seguit donem la paraula al senyor Lluís Cerarols i Cortina, director territorial del Departament de Cultura de la Generalitat a la Catalunya Central, que ens ha volgut acompanyar. Li agraïm molt la seva presència i compromís. Bé, moltes gràcies a tothom. Avui els soriencs i sorienques teniu un dia especial, a més acompanyat amb aquest solet tan agradable que ens està tocant, i també això ajuda a trencar una mica aquests dies, aquests mesos que portem amb aquest maleït virus que ens està a tots una mica atrotinant i ens està impedint molts actes,
cívics, culturals, etc. Per tant, aquest acte d'avui, això, sense cap mena de dubte, és vitamina pura, és injecció a la vena per continuar endavant i, sobretot, tenint en compte que avui celebreu aquest 125è aniversari del naixement del poeta sorienc Salvador Pere Arnau, nascut, com bé s'ha dit, en aquesta casa de Cal Cabo, aquí. Jo volia destacar que, esclar, que a vegades des del propi lloc on un és nascut i viscut no se li dona importància a les coses que tenim a la vora, però que un poeta sorienc aconsegueixi ser mestre en gai saber, això no passa cada dia, això és una cosa complexa, pel que tinc entès des de que es va tornar a fer els Jocs Florals, que sabeu que és una tradició més antiga, el 1859, fins a l'actualitat. Primer es feia a Barcelona, ara ja és a nivell de països catalans. Crec que són 74 les persones que han merescut aquest premi honorífic de mestre en gai saber, pel qual has de guanyar les 3 flors que acompanyen els temes de la pàtria, l'amor, o teva lliure també avui dia, i la fe o religió. I per tant que un poeta com en Salvador Pere Arnau hagi aconseguit aquest mèrit el fa, sense cap mena de dubte, un poeta molt i molt destacable. Per tant, jo només agrair-vos aquest acte i donar-vos el màxim de coratge possible perquè continueu durant aquest any, que celebrem aquest aniversari d'ell, del seu naixement, de que feu diferents activitats, com ja em sembla que esteu programant i teniu programades. La Generalitat procurarà estar, en la mesura del possible, també al vostre costat, ajudant en la mesura que puguem, però en tot cas destacar que esteu fent un acte primer tot molt bonic, en segon lloc un acte entranyable i un acte patriòtic, perquè sense cap mena de dubte tots hem de valorar i donar importància a allò que tenim més proper. I en aquest vostre cas, i pel que fa a la poesia, en Salvador Pere Arnau és el vostre poeta, que vau tenir la gran sort i l'encert de poder-li fer aquest homenatge el 1966, que per alguna foto que he vist crec que va ser una festassa d'aquestes importants que a vegades passen en la vida dels pobles. Jo, per tant, per la meva banda, només dius això, que teniu el recolzament de la Generalitat per aquest tipus de commemoració d'aquest aniversari, que durant l'any anireu fent diferents actes. Agrair a la família, perquè també tinc entès que van depositar tot l'arxiu del poeta a l'arxiu municipal, i res, també felicitar l'Ajuntament per aquesta iniciativa i que això us honora i que per tant tireu endavant amb tota la força i que per molts anys pugueu gaudir d'aquest vostre poeta, que he quedat parat perquè jo la veritat tampoc el coneixia, però davant de la poesia, la finestra que ens han recitat, i aquí en directe, i veient la finestra, això commou i realment és un tipus de poesia, ja es veu, deliciosa, que enyora aquest món de quan un és petit, en el qual ens queda gravat en el cor les vivències més importants que ens acompanyen tota la vida. I per tant ho ha reflectit d'una manera meravellosa que només un artista de l'alçada d'en Salvador Pere Arnau podia fer. Per tant, res més, moltes gràcies i continuarem amb l'acte. Moltes gràcies. Moltes gràcies per aquestes paraules, per la presència i per tot el suport que doneu. I en aquest moment, l'alcalde de Súria, el senyor Albert Coberó i Aymeric, clourà aquest petit torn de paraules d'aquests parlaments commemoratius. Bé, bon dia a tothom. Sigueu tots benvinguts i benvingudes a aquest primer acte de commemoració d'aquest 125è aniversari del naixement del Salvador Pere Arnau, l'escriptor i poeta més destacat de Súria fins a dia d'avui i mestre en gai saber. Malgrat les circumstàncies actuals, és important que la cultura segueixi viva i present en el nostre dia a dia, i és per això que m'agradaria agrair la tasca que han realitzat i estan realitzant tot el seguit de persones que han permès que aquest acte i tots els que vindran al llarg de l'any que ve
es puguin dur a terme. En primer lloc, a la família del poeta, gràcies. A la Núria Balaguer per conduir l'acte també, gràcies per estar aquí, a Lluís Sarols, director territorial de Cultura de la Generalitat de Catalunya, també als membres de la recentment creada comissió en record i homenatge del Salvador Pere Arnau, als regidors, especialment al regidor de Cultura, el senyor Miquel Soliva, i al tècnic de Cultura de l'Ajuntament, que és una mica l'engranatge de qualsevol acte cultural que es fa al nostre municipi, el Josep Pere Miquel, i també la resta de regidors i regidores i soriencs i sorienques que avui ens heu volgut acompanyar en aquest acte. Parlant del Salvador Pere Arnau, tot i passar una bona part de la seva vida fora de la vila, sempre va conservar una gran estima pel seu poble natal, Súria. I en concret per l'entorn de la seva casa, en aquest mateix indret, al barri de Fustaret, on hi va passar els primers anys de la seva infància. Segurament va ser aquí, enmig d'aquest entorn, on ell va començar a desenvolupar el seu caràcter i actitud, sempre amb un llenguatge i paraules justes a l'hora d'adreçar-se a tothom, però especialment a l'hora d'adreçar-se als infants. Nosaltres, com a adults, segurament també ens podem retrobar amb el nostre infant interior quan llegim o escoltem algun dels seus textos i poemes. El Salvador sempre va ser algú compromès i defensor dels drets de les persones més humils i desfavorides, i va destacar molt en els ambients literaris de Barcelona dels anys 20 i els anys 30, tal com ha dit la Núria, sent col·laborador també de les principals revistes de caire cultural de la Catalunya fins a l'arribada de la Guerra Civil. Malauradament, doncs, i degut a la Guerra Civil i al posterior franquisme, la seva trajectòria literària no va poder seguir amb normalitat i va haver d'ocultar part de la seva obra per por a la possible repressió. Per sort, la major part de la seva obra s'ha pogut conservar, tot i que no tot encara s'ha arribat a publicar. Com a alcalde de Súria, només em queda dir-vos que hi ha el compromís de l'Ajuntament en treballar i en donar suport a les diferents iniciatives que han de permetre donar a conèixer el llegat de Pere Arnau, tal com crec que han fet els diferents governs que hi ha hagut a Súria anteriorment, com per exemple quan l'any 1995 el consistori en ple va anomenar a Salvador Pere Arnau com a fill predilecte de Súria en motiu del centenari del seu naixement. Perquè hem de treballar per mantenir viva la seva obra i donar a conèixer més el poeta surienc. Gràcies a totes i a tots per estar avui aquí. Gràcies, alcalde, per les vostres paraules i també pel suport a aquest acte. I ara baixarem, si us plau, cap a aquesta esplanada d'aquí sota la carretera i reprenem l'acte a continuació. Proseguim aquest acte commemoratiu dels 125 anys del naixement del poeta Salvador Pere Arnau i Canal. Com sabeu, aquest acte s'està retransmetent en directe pel canal de YouTube de l'Ajuntament de Súria.
Saludem doncs els amics de Súria i de Salvador Perarnau que s'han afegit a la commemoració a través de les noves tecnologies, a través de les xarxes socials. I també en aquest sentit fem públic avui també l'estrena dels nous apartats web que trobareu a la pàgina web de l'Ajuntament de Súria, o si accediu directament a través de súria.cat/Salvador Perarnau. A partir d'avui en aquest espai s'hi podrà trobar una selecció de més de 400 documents relatius a l'obra, la vida i la trajectòria de Salvador Perarnau. I seguim ara aquest acte amb l'estrena de Polsim d'Or, un espectacle basat en la selecció de poemes de Perarnau prou coneguts per molta gent. Concretament són extrets del llibre Cuques de llum, editat l'any 1930, i del llibre El senyor Pèsol i altres plantes, publicat el 1937. Us presentem tot seguit doncs, la companyia Crea Moviment i us animem a trobar el plaer de l'espectacle de la poesia de Salvador Perarnau, Polsim d'Or. Hola, ara sí. Bon dia. Bon dia. Em sentiu bé allà al final? Al fons? Que bé. Des de casa em sentiu bé? Marc, tu em sents bé? Sí? Cristina? Cristina? Ui. Em sents bé? Perdó. Som-hi? El borinot. Vol amb una bronzidera que ho omple tot de brugit. Du a les ales polsinera d'or de sol i cel florit. Vol amb una bronzidera que ho omple tot de brugit. Du a les ales polsinera d'or de sol i cel florit. Quan l'empaita la mainada vol fugir del guirigall, si la finestra és tancada, topa de cap al cristall. Amb les ales s'exaspera perquè a fora hi veu la llum, però aquella vidriera l'esclavitza i el consum. Sent una mà que l'agafa i ell fa un brugit de neguit, perquè les ales li esclafa
la presó estreta dels dits. Batega dins la maclosa com el cor dintre del pit, pit, pit. Quan l'infant la mà desclosa, alçat el vol i ha fugit. I quina bondat més viva, la del borinot, quin cor. A cada mà que el captiva, ell hi deixa un polsim d'or. De petita? Per culpa del poema, ja fos a casa, ja fos a l'hort, ja fos al tros. Sempre que veia un borinot, volia caçar-lo. Per veure si em tacava els dits aquell polsim d'or de les ales. I la meva mare se'n reia, i el meu pare també, i l'avi, i els meus germans. Però jo sabia que amb aquell polsim podia fer màgia. I volia, de totes, atrapar un borinot per tacar-me els dits del seu polsim i després deixar-lo volar. I després em quedaven tots els dits plens del polsim i els llibres amb ditades d'or. Sobretot el meu llibre de poemes favorit. El senyor Pèsol i altres plantes de Salvador Pere Arnau i cuques de llum. O sigui que és un llibre dedicat a les bestioles i a les plantes i les verdures de l'hort. Bueno, ja ho sabeu, no? Ja us ho han dit, que és el 125è aniversari? Sí que ho han dit, sí. Ui. Bé, per mi era com si amb aquell polsim d'or les il·lustracions de les bestioles, de les fruites i de les verdures prenien vida. I els poemes també prenien vida. Sí, els poemes també prenien vida. Amb un pessic n'hi ha prou per despertar-los i treure'ls la son. L'escarola fa serrells, jocs de farbalans i puntes, i muralles i castells, cargolant les fulles juntes. I és que amaga dintre seu, amb infinitat de tanques, la puresa de la neu de les seves fulles blanques. L'escarola! És l'escarola. Ja ho havia dit, això. Espera. La soca té un color esgrogueït. Les fulles, verdes, d'una foscor vaga. El gust, eixarreït. I per nom? Pastanaga. És pretensiosa i al vell mig de l'hort alça les fulles i rumbeja el seu groc fluix, que es creu que és hort, i es pensa que fa enveja. Sóc una pastanaga. Gerda i verda i fina com la seda, aixarranca les fulles amplament, la bleda. A cada fulla un tros de cel reverbera. Quan ha plogut, fan una lluïdera les gotes d'aigua, com si fossin robins. I ella té un verd de cel i d'aigua endins. Vincla les fulles fent un torniol on sovint s'hi enfila algun cargol, que la besa amb les banyes estirades. Li deixa un fris de plata amb les besades i li va resseguint tot el cos. La bleda satisfeta s'eixampla amb un repòs que cada fulla sembla una gran falda.
Bon germà de la bleda, l'espinac alça les fulles dretes d'un color verd opac, més fosques que la bleda i més estretes. És més petit i mira sa germana que, satisfeta, pren el sol i s'estarrufa, ufana, perquè per arracada du un cargol. L'espinac li diu: ets una fleuma, germana bleda de la fulla gran. Si m'escoltessis, et diria: creu-me, no t'estarrufis tant, no obris les fulles cercant l'afalac del cargol llagoter que et festejava. Pel forat de l'elogi entrarà un llimac i et cremarà amb la bala. I la bleda li va dir: És bo el consell, germà petit de la fulla petita, però no cal que t'oblidis d'ell. És bo el consell perquè el necessita. I es va mirar les fulles, l'espinac, i a cada fulla es va trobar Un llimac! un llimac! Un llimac. La Cristina me n'havia parlat molt d'aquest llibre, però no va ser fins que vaig començar a pujar al seu poble, que ja estàvem junts, i vaig conèixer el nom dels trossos. Hi ha el tros del tossal rodó, hi ha el tros del clot, el tros lluny. Això, també vaig conèixer l'hort. També això dels trossos és bastant graciós, a mi em fa bastanta gràcia, perquè deu ser perquè sóc foraster. El poble és foraster encara que hi hagis viscut anys i panys. El poble ets foraster perquè no hi has viscut des de petit, oi? Bé, jo encara diria més. Al poble, si no hi has nascut, ets foraster. Però què vol dir això del tros? Jo m'ho preguntava, què és això del tros? És un trosset, un fragment. El tros és el camp, no? La terra, per treballar-la, el tros. Mireu, aquest és el nostre tros. I tenen tot de noms que són impossibles de recordar si no hi has viscut des de petit. N'hi havia un, com era? Ah, sí, aquest és verídic, El freginal de les espardenyes. Freginal de les espardenyes, le fraginois des espardenyes. Per on anàvem? Què anàvem dient? Què era? Parlàvem del llibre. El llibre, sí. Sí. Quan vas començar a pujar al poble s'havia perdut i no ha estat fins ara amb el confinament que endreçant les golfes l'hem trobat. I el senyor Pèsol i altres plantes i cuques de llum, de Salvador Pere Arnau. Us ho han dit que avui celebrem el 125? Sí. El senyor Pèsol? Sí, el senyor Pèsol. Oh, el senyor Pèsol. Ah! La meva mare ja no em planta de pèsols. I no sé si és perquè el meu avi ja els va plantar tots. Quan era petita i collíem els pèsols ens passàvem setmanes trigant galledes i galledes de pèsols. I després d'estar hores i hores trigant pèsols, arribàvem a taula i per dinar, pèsols. El senyor Pèsol, el senyor Pèsol, el senyor Pèsol, senyor. És el Pèsol, és ella. El senyor Pèsol. Rodó i petit, de dintre la tabella, el pèsol va sortir torrat de sol com un ull que saltés de la parpella per seguir món tot sol. I restà damunt l'era, abandonat, els seus germans foren enduts tot d'una al graner. I ell restà meravellat de trobar-se tot sol de sota el clar de lluna. I mirava la lluna amb ulls d'infant, alta, rodona, riallera, i pensà que era un pèsol gran, perdut enmig de l'era. El senyor Pèsol, el senyor Pèsol, el senyor Pèsol, senyor. El Pèsol es llevà ben de matí. L'aire el tocava com una mavalva i pensà que el volia recollir al davantal de l'alba i marxar món enllà. I es va aturar al cap d'una margera
i començar a mirar al davant. Les muntanyes en filera feien serrells i puntes, cel endins amb les carenes fines, netes. El pèsol pretenia mirar sobre els confins i s'aixecava de puntetes. El senyor pèsol, el senyor pèsol, el senyor pèsol, senyor. Un dia, dos, pluges, estels, ponents encesos, albes, rialleres. El pèsol posà arrels i era com el senyor de les margeres. Tragué fulles, flors, braços, mans, i dintre les tavelles sentia créixer els grans com si la nit li hagués posat estrelles. I s'omplia de fums el pensament, com tants i tants mortals, i presumia. Senyor Pèsol, si us molesta el vent, us tancarem la porta del migdia. Senyor Pèsol, si teniu calor, us farà de ventall la marinada. Senyor Pèsol, el senyor Pèsol, el senyor Pèsol, el senyor Pèsol, senyor. El senyor Pèsol, el senyor Pèsol, el senyor Pèsol, senyor. Més ai, que tota cosa té sa fi i acaben prompte les millors ventures. A voltes, el més gran s'ha de rendir vençut per les més pobres criatures. No tothom sabia dir-li senyor. Unes quantes formigues li omplien les branques de pugó. El senyor Pèsol, el senyor Pèsol, el senyor Pèsol, senyor. Sí, i encara li deien, per senyor que sigues. El pèsol les marcia a poc, arrugat, marfugat. I la quimera l'anava tornant groc, d'un groc de mort, de la margera. Ningú no és amo ni senyor en el món. El corc, a poc, trenca la biga, porta l'estel més alt, el goig pregon, i el senyor Pèsol mor per la formiga. Ja està, s'ha mort. Ja està. Ostres. Ui, és difícil, fer de pèsol. A mi el que em passa és que a la terra on m'he criat, on vaig néixer, on vaig créixer, és única i la porto a dins. I cada cop que pujo al poble, en tornar, cada cop que pujo al poble, en tornar els explico a les nenes que... Bueno, a mi també m'ho expliques, Amb tu també t'ho explico. Al tornar els explico a les nenes els diferents colors del camp. Per exemple, l'estiu és groc, la tardor marró, l'hivern és blanc, per les gebrades, no perquè nevi. I la primavera és verda, una explosió increïble de la natura. I com que pujo cada setmana, cada cop que pujo, els vaig explicant els canvis. És que els camps ara
estan superalts. I la setmana següent els explico. És que ja ha començat a canviar el color verd. Sí, i ara és una miqueta més groc. I les espigues ja han començat a caure. I és el moment més bonic. Sí, quan veus els camps així i bufa el vent i fa aquestes onades. Para. Bé, doncs el que ha passat és que amb el confinament que ens ha agafat a tots al poble, a tu també, hem pogut veure amb les nostres filles tota aquesta explosió de la primavera. I la vida al camp. Sí, el camp que primer feia només un pam i després ha anat creixent fins que ha arribat el moment de segar i de recollir. Doncs això jo els havia explicat a les nenes, però elles no ho havien viscut mai. N'havia parlat, però aquest any ho han viscut en primera persona. I a mi això m'emociona molt, perquè em connecta amb una cosa directa, meva, de la meva infantesa. I aquesta ha estat una part molt bonica del confinament. Sí, com quan era petita he tornat a ajudar a l'hort, a la meva mare. L'hort ve de la meva família materna. Qui feia hort era el meu avi, l'avi Pepito. Sempre anava vestit igual, amb una granota verd ampolla. El famós mono verd botella de l'avi Pepito. Superfamós. I veig a la meva mare i té el mateix cos que ell tenia i m'agrada molt escoltar com explica a les nenes i a mi, Sí, i a mi també. totes les coses de l'hort. Per exemple, amb les maduixeres, perquè madurin i no es mengin les maduixes les formigues, Som les formigues, mengen maduixes, el que fa és que sota de cada maduixa hi posa una pedreta i així maduren tranquil·les. I veig a la meva mare i veig a les nenes i no puc evitar de pensar en aquell poema d'en Josep Carner, el de les maduixes. El poema d'en Carner. Com les maduixes. Menja maduixes, l'àvia, d'abans de Sant Joan. I, per més frescor, les vol collides d'un infant. Per això, la neta més petita, que és Pandara, sabeu, la que s'encanta davant d'una claror i va creixent tranquil·la i en admiració. I a voltes, cluca d'ulls i alça al cel la cara. Ella, que encara no diu paraules ben ardides i que en barreja en una música els sentits, cull ara les maduixes arrupides, tintat de rosa al capciró dels dits. Cada matí la seuen a bell redós del vent, el jaç de maduixeres, i mira com belluga l'airet, ombres lleugeres. I el cociró decanta abans que el pensament. Li plau la corretjola i aquell arbell tan fi i creu que el cel s'acaba darrere del jardí. En va la maduixera, son bé de Déu cobria, en treure les maduixes del receret ombriu. Pandara s'enrojola, treballa, s'extasia. Si n'ha trobat més d'una, aixeca els ulls i riu. Pandara sempre ha vist el cel asserenat, ignora l'agrupada i el lliscle de les bruixes. És fe i és vida d'ella, la llum de bat a bat. El món, en meravelles i jocs atrafegat, és petit i vermell i fresc com les maduixes
com les maduixes. I pren el vol i espera i canta que canta, ha nascut pel camí al sol i la seva vida és santa, i la seva vida és santa. Només viu per la cançó, fila sol i en fa música com si dalt d'un branquilló el sol dringués, una mica el sol dringués, una mica. Viren a la sol i cant, beneïdes les cigales que saben viure cantant i tenen música d'ales i tenen música d'ales i tenen música d'ales. Si ompliu el cor de claror, la vida us serà bonica com si dalt d'un branquilló el sol dringués, una mica el sol dringués, una mica. La Cristina m'ha explicat, no sé si és veritat o s'ho ha inventat, que les cigales comencen a cantar estrepitosament allà on siguin, al bosc o al camp, on siguin, a partir dels 26 graus de temperatura. Sí? I si la temperatura puja més enllà dels 26 graus, doncs les cigales canten més fort. I si fa molta calor, elles canten molt fort. Molt fort, molt fort. I després al vespre, quan el termòmetre baixa dels 26 graus, doncs ja deixen de cantar. Ja està. Ei, en aquest confinament he après moltes coses dels animalons, sí, no? La cigala, el termòmetre natural. La cigala, el termòmetre de la naturalesa. La naturalesa i els seus secrets. Si voleu descobrir els animals en el seu hàbitat natural, cal que no feu gens de soroll. Cal que no feu gens de fressa. Camina a onades l'eruga i no es cansa d'esperar que el temps a poc li duga les ales per volar. Filla de la papallona, espera tranquil·lament aquella gràcia pregona que la faci resplendent. Oh, amics, com l'eruga camineu, que algun dia volareu. Que us neixin ben estrugues les alades il·lusions. Deixareu d'ésser erugues i esdevindreu... Ah! Papallons! Mira, mira, mira.
Vola que vola, sempre enjogassada, i a cada flor un petó de llum. No d'haver mai cansada, ni de volar ni de perfum. La papallona sempre vola i juga, sense cap ruta, sense cap destí, i ni es recorda de quan era oruga i feia onades per fer camí. L'espia dimonis! Té un vol bronzent, majestuós i pla. I en veure'l hom diria que la moderna enginyeria es fixa en ell per fer l'aeroplà. Vola d'un jonc a l'altre vora el riu. Té els ulls d'agulla de picar virolada i hom no sap, dintre aquella mirada si du els secrets dels gorgs profunds ben viu. Li han dit espia dimonis, potser perquè en els temps llunyans de bruixeria ell vigilava si de l'aigua en sortia algun esprit i ho anava a dir lleuger. Es para dalt d'un jonc, vora el riu, vora l'aigua, amb les ales esteses, i sembla que medita els misteris de l'aigua, car sospita que s'hi belluga algun dimoni viu. Un capgros. Cap i cua porta sort. El capgros és cap i cua. I va seguint el seu nord dintre el bassal on s'afua. La seva sort no la sap fins que es veu alguna pota. Se li fa més gros el cap, perd la cua i ja és granota. Cap i cua porta sort, el capgros és cap i cua, i va seguint el seu nord dintre el bassal on s'afua, perquè el capgros no sap fins que es veu alguna pota i li resta sols el cap, que ha nascut per ser, granota. Ai! Un esquirol! Un esquirol! L'esquirol és un saltaire que per l'aire fa camí. Amb un ram de cua en l'aire salta d'un pi a l'altre pi. Amb unes dentetes fines va esclofollant els pinyons. M'ha vist. I té una vivor a les nines dels ulls plens de saltirons. I s'enfila i salta i brinca. I hom mira l'esquirol i a part que bruns i que dringa com si fos un picarol. És com un desig que salta i que arriba allà on vol d'un salt. Puja a la branca més alta si hi sap una pinya a dalt. És el símbol de l'alegria i d'arribar allà on es vol. Amic, si algun dia et sents com un esquirol, si la il·lusió en ton cor salta, brinca en l'aire i fes camí fins que la pinya més alta arribis a posseir. Una altra espècie extraordinària. Extraordinari! L'escarbat piloter. Treballa i viu de l'escòria. I el seu treball és un joc que per paga té la glòria d'excel·lir l'escòria un poc. Allarga les seves potes dintre del podrimener. Treballa i fa
pilotes, que pesen més que ell, potser. Mira. Quan les té ben arrapades, botzineja per volar, se li escapen 1000 vegades, però les torna a agafar. N'aixeca alguna, no gaire, però el pes li cau al moment i la torna a aixecar en l'aire i torna tossudament. L'escarbat piloter agafa la pilota, avança per la dreta, salta com la cap... Infant, no vulguis la glòria de l'escarbat piloter. Si t'enlaires amb l'escòria, cauràs amb ella també. L'abella. Bruns pels arbres florits i per les roses i va xuclant les flors sense parar. Feliç, el qui de dintre de les coses sap treure'n ben bé la mel que hi ha. Però la mel que en treu no és per ella. I la va guardant amb bresques, ruscant dins. I vola en busca de la meravella que fa tan dolça la boca dels nins. Però quan algú li pren, la dolçor s'agrada, com que sap que és ben seva, la dolçor. L'abella de bé follament irada. Oh! I planta l'agulló! M'ha picat! Una de les coses que m'ha agradat més d'aquest confinament ha estat la connexió de les nostres filles amb la natura i els animals. Com la miraven, com l'observaven. Com l'exploraven. Si és que han fet fins i tot un hotel de cargols. I quina llum a la seva mirada. Sí. I com en parlaven amb els animals. I jo vaig recordar quan era petita les curses de cargols que fèiem amb els meus germans. I quan jugava a resseguir els caminets platejats de les baves dels cargols que havien passat per allà. El cargol va fent camí amb les banyes estirades, a cada banya un ull fi, lluent de les mullanades. Ha plogut i ha tronat, i el cargol que dormia ha sortit del seu forat i a poc va fent via. Ja cal que apretis el pas per pujar a la muntanya. Sorteja els esbarzaràs. No t'esquincis cap banya. Com que la muntanya és alta, no es pot fer en un sol jornal. Cargol, saps el tros que et falta per arribar ben bé a dalt? Si perdessis l'ull lluent, com que els perills no veuries, com qui perd l'enteniment, pel camí t'estimbaries. El cargol va fent camí amb les banyes estirades, a cada banya un ull fi, lluent de les mullanades. Tampoc no sap pas l'infant cap on va la seva vida, però costa amunt va pujant amb empenta decidida. Però quan s'és vida enllà, la closca es va fent més grossa i costa més de pujar, car pel camí hi ha més brossa. Infant, cal apretar el pas per pujar a la muntanya i sortejar els esbarzaràs, que no t'esquincin cap banya.
Si perdessis l'ull lluent, com que els perills no veuries, com qui perd l'enteniment. Pel camí t'estimbaries. El cargol va fent camí amb les banyes estirades, a cada banya un ull fi, lluent de les mullanades. Els habitants autòctons d'aquesta terra tenen uns costums molt arrelats que a mi, que sóc de ciutat, no deixen de sorprendre'm. Però potser allò que més m'ha sorprès de la família de la Cristina és que repeteixen les anècdotes moltes vegades. Les anècdotes no s'esgoten mai, encara que el receptor de les anècdotes les hagi sentit 20 vegades abans. És com si el temps, el poble, passés diferent. És com si el temps s'aturés. Mira, mira, mira! Has vist com ha crescut el sembrat aquesta setmana? Aquesta setmana. Però, de sobte, al cap de setmana següent... Mira, mira! Has vist com ha crescut el sembrat aquesta setmana? Ho heu sentit? Sí, i això encara, perquè la percepció podria ser correcta perquè la natura doncs, és canviant. Però potser, gràcies, potser anècdotes com aquella de... Una vegada, quan jo era petita, demanava la pilota aquella verda per fora i vermella per dins. I la volia, la pilota aquella verda per fora i vermella per dins. I insistia, sí, vull la pilota aquella verda per fora i vermella per dins. I no m'entenien. I llavors insistia, papa, vull la pilota aquella verda per fora i vermella per dins. I és que la Cristina volia síndria. Que bonica, no? La nena petita que no se'n recordava i volia la síndria. I aleshores anem a la cuina, agafem la síndria, la tallem, la portem a taula i arriba el seu pare, el meu sogre, l'avi, i veu la síndria i diu: una vegada, la Cristina, quan era petita, demanava la pilota aquella, verda per fora i vermella per dins. I no l'enteníem. I ella insistia. La pilota verda per fora i vermella per dins? Sí, i és que la Cristina volia síndria. I rius perquè és el sogre. Però després, al cap d'una setmana, que segueix sent època de síndries, arriba son germà, el meu cunyat, i veu la síndria damunt la taula i comença una vegada, i m'ho explica a mi. La pilota verda per fora i vermella per dins. I després ho explica a les nostres filles. La pilota verda per fora, vermella per dins. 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 Verda per fora, vermella... I l'any següent, a l'estiu, que torna a ser època de síndria, de síndria, de la pilota, aquella verda per fora i vermella per dins. I és molt graciós perquè ho fan tots. Vull dir, ho fa la Cristina, ho fa la seva mare, que és la meva sogra, ho fa el sogre, ho fa la cunyada, ho fa el cunyat, ho fan tots. I tu ja ho comences a fer també. Sí, jo també ho començo a fer. La síndria. Oh, síndria, que et fas a poc esperant que el món, que el sol de dolcesa t'inundi. Ets verda i rodona i amb clapes de groc. I ets com mig mapamundi.
Sembles talment una bola del món pels dos pols aixafada, amb foc centrat al teu pregón i amb la llavor arrenglarada. El tall de síndria és un llavi d'estiu que té ben plena de dolçor la cintra i tota tu ets caliu com si portessis tot l'estiu a dintre. Al damunt de la taula t'han tallat, amb talls petits i grossos, talment com la humanitat ha mal partit el món a trossos. I has fet que es barallessin els infants per la tallada més bonica, talment com es barallen els humans pel tall de terra, nació gran o xica. La teva planta és com un hemisferi i el teu tronc fa de centre als horitzons. I a dintre tens el misteri entre les fulles d'una munió de mons i tens sobretot una dolcesa i una rosada vermellor dintre una ratlla corba de tendresa com la ratlla suau de l'horitzó. Oh, síndria, que ets rodona com la vida. Oh, síndria, que ets rodona com la vida. I dus a la boca or i porpra i sol, i tens la pell endurida i el goig a dintre, abscondit i sol. També la vida té secrets a dintre que no saps mai si són madurs o verds. I si t'arrisques a esberlar la cintra, ho guanyes tot o tot ho perds. Oh, síndria, que no et canses d'esperar que el sol roent de dolcesa t'inundi. Fes que tots trobem sempre el món clar i dolç com tu que ets mig mapamundi. Ah! Compte! Compte, Cristina! Allà! Una aranya! Compte! Una aranya! Ja no m'espanten les aranyes. A mi, de tots els animals, bèsties, bestiotes que hi pot haver en el món i en el camp, només n'hi ha hagut una que m'hagi fet por i era l'aranya. Quan era petita no podia, ara les tolero. Veig una aranya i no faig un crit. Doncs a mi les aranyes em cauen bé. Són simpàtiques, tenen un ball, no?, amb les potetes. A més, són molt útils. Les aranyes són fantàstiques, es mengen els mosquits. No, són útils, són simpàtiques les aranyes. Hi ha de tot, eh? A vegades n'hi ha algunes de peludes, d'aquelles grosses, que aquestes potser sí, que faria un crit. Aboca el fil de les hores i fila tranquil·lament, sense agulles ni tisores, fa brodats de fil d'argent. Ah, quin mercat els va vendre, oh, l'aranya els seus vells teixits. Jo crec que els fa per cor prendre tots els estels de les nits. Jo crec que els fa per cor prendre tots els estels de la nit. Temps després, quan ja era adolescent, vaig estar vivint amb una aranya d'aquestes de la pols, de les potes llargues, a la meva habitació. Cada cop que entrava, la saludava. Hola, bon dia. Hola, Cristina. I parlava també. I un dia me la vaig trobar sobre el llit. Hola, Cristina, que vols que juguem al parxís? I li vaig dir que per aquí ja no hi passava. Ah, quin mercat els va vendre, oh, l'aranya els seus vells teixits. Jo crec que els fa per cor prendre tots els estels de les nits. Els penja per la brancada i per les soques dels pins i amb les gotes de rosada, broda perles i rubins. I fila tranquil·la. No acaba mai el delit
i en la peça ordida i fila tots els estels de la nit. Ah, quin mercat els va vendre, oh, l'aranya els seus vells teixits. Jo crec que els fa per corprendre tots els estels de les nits. Jo crec que els fa per corprendre tots els estels de les nits. A la nit tot és silenci, però malgrat el silenci, la nit és plena de sons. El grill és innocent com un infant, i així que es va fonent la tarda bruna, plora que plora, plora que plora, plora que plora, plora que plora. Per què plora tant? Perquè el grill vol la lluna. La lluna escolta tots els plors del grill, contesta amb dolçor com una mare que sent plorar el seu fill. Au, calla, grill, no puc venir encara. I el grill sospira que sospiraràs, ja deu pensar potser en caure una engruna, i cada crit s'aixeca com un braç per abastar la lluna. Ja fa mils d'anys que la va demanant, si la tingués tot jugant l'espatllaria. La lluna ho sap i riu i el va enganyant. Si la lluna baixés, si la lluna baixés, si la lluna baixés, el grill no cantaria. Canta i va tot sol el mussol, i és tan mussol que s'estima més la lluna que el sol. Ell escruta la tenebra dintre la nit, i és tan de nit que esgarrapa entorn les ombres amb el seu crit. Les cuques. És un ull vora el camí, sembla una petita estrella, i enfilada dalt d'un bri, obre i tanca la parpella. Per no perdre el costum, l'ull brillant sovint acluca. Quin home no tindrà llum, si ha duc té llum una cuca. Pica l'ullet als estels, que li tornen la mirada, i encén tot un joc d'anels dintre cada llambregada. Per no perdre el costum, l'ull brillant sovint acluca. Quin home no tindrà llum, si ha duc té llum una cuca. Si veu passar un vianant, perdut en la nit tranquil·la,
aixeca l'esguard brillant i li fa llum i vigila. Per no perdre el costum, l'ull brillant sovint acluca. Quin home no tindrà llum si àdhuc té llum una cuca? Quin home no tindrà llum si àdhuc té llum una cuca? Canta i va tot sol el mussol, i és tan mussol que s'estima més la lluna que el sol. I així, com qui no vol la cosa, la lluna s'amaga i surt el sol. I així, com qui no vol la cosa, un cercle es tanca i en comença un altre. Això del pas del temps i del cicle de la vida és una cosa que en un hort hi és present sempre, i a la vida, al camp. Hi ha la vida i la mort, és així, hi és. A l'hort prepares la terra, després hi plantes, neix aquesta planta que creix i fa una flor. De la flor, el fruit. Després es panseix i mor. I amb els animals passa exactament el mateix. Això és una cosa que tinc molt ben entesa des de petita i ara les nenes també. I jo també. I tu també, tu també. Surt de terra i pren el vol i es para i canta que canta, ha nascut pel cant i el sol i la seva vida és santa i la seva vida és santa. Aquesta cançó ja l'has cantat, Toni. Sí, però és que ja li estic trobant el gust, això de la repetició. No? Ja no sóc tan foraster. És el cicle de la vida, que tot torna. Com la pilota aquella, verda per fora i vermella per dins. Surt de terra i pren el vol i espera i canta que canta, ha nascut pel cant i el sol i la seva vida és santa i la seva vida és santa. Només viu per la cançó, fila sol i en fa música com si dalt d'un branquilló el sol dringués, una mica el sol dringués, una mica. Vida de la sol i cant, beneïdes les cigales que saben viure cantant i tenen música d'ales i tenen música d'ales i tenen música d'ales. Si ompliu el cor de claror, la vida us serà bonica com si dalt d'un branquilló el sol dringués, una mica el sol dringués, una mica.
Enhorabona a la companyia Crea Moviment per aquesta estrena. Ens ha agradat molt poder traslladar-nos, poder retrobar-nos amb la poesia del senyor Pèsol i altres plantes i cuques de llum de Salvador Pere Arnau i d'encomanar-nos de tocar aquest púlsim d'or del borinot. I enhorabona també a tot el públic que l'hem pogut presenciar perquè l'hem gaudit molt. I ara acomiadem aquest acte commemoratiu en el dia del 125è aniversari del naixement de Salvador Pere Arnau, amb el desig de retrobar-nos ben aviat amb noves accions entorn a la figura i l'obra del poeta, que us anirem anunciant oportunament. Us preguem ara que esglaonadament anem sortint, anem deixant aquest recinte, pugem al pujador, travessem la carretera i permetem així que es restableixi el trànsit de vehicles com més aviat millor. Moltes gràcies a tothom. Fins aviat. Visca la poesia i visca el poeta del cabell al trau.